Fa dies que porto rumiant i no aconsegueixo treure l'entrellat perquè en Mas està buscant caseta. Sembla ser que el piset convergent hi queda petit i no hi cap massa gent, es veu que va sobrat d'hipoteca. I quan el sento afirmar que la casa és molt gran, que hi capen Saura i en Maragall, es veu que també la gent d'esquerres. El requisit per entrar a sentir-se català tant se val si ets de l'Eixample o el Raval. La clau la tindrà el senyor Mas. I jo dic no, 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 no. El meu piset és més barat. I jo dic no, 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 no. El meu piset és més barat. Senyor Mas, permeti'm el detall de portar les eines per fer els envans que han de partir les sales noves. Tots sabem que per ser català no cal un carnet, només està emprenyat amb la ministra que fa les obres. Doni'm l'adreça del bloc on s'ha de pagar el foc, només forats trobo pels voltants. Potser en Duran no hi troba la gràcia. Estic segur que el xalet és ben equipat, que no hi falta de res, m'ho estic imaginant. El veig tot sol i somicant. I jo dic no, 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 no. El meu piset és més barat. I jo dic no, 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 no. El meu piset és més barat. Senyor Mas, per ser bon governant no cal una casa, sinó un grapat, que els joves també volem la nostra.